complementant totes les normes, concretament les últimes que han sortit, sobre planificació de fertilització, aplicació de diferents nutrients, orgànics, no orgànics, etcètera, etcètera. Val? Anirem, la primera part, la passarem de pressa, que la tenim gravada, on està això? A la pàgina de l'oficina de fertilització. A la pàgina de l'oficina de fertilització teniu la jornada passada penjada allí. Si veieu que anem molt ràpid, doncs sabíeu que està fet amb més tranquil·litat i abundant més en el tema. No? Vam començar amb el tema de fertilització, amb els puntals on s'hi sustenta. No? I sempre parlem del tema i la referència la teniu amb el que a dia d'avui es coneix per estratègies 4R. No vol dir res més, però no sé, quatre coses concretament d'una forma clara, ordenada, objectiva i eficient. Què són aquestes d'aquí? Calcula bé les dosis de nutrients que necessitem, quins són els tipus de nutrients i les fonts concretes que utilitzarem, quins són els moments d'aplicació necessaris on podem tindre més beneficis de la seva aplicació i la localització. A dia d'avui encara és relativament freqüent veure com gent doncs, que, bueno, doncs, que aplica els nutrients en aquelles rutines d'abans, doncs, de sortida de l'hivern, de primavera, postcollita, borde del fruto, no sé, expressions d'aquest tipus que no és que no siguin certes, sinó que senzillament creiem que es poden millorar. I després també hi ha gent, a vegades també ho comprovem, constatem que la localització no vol dir aplicar un lloc concret, sota l'arbre, etcètera, sinó no vol dir col·locar-lo fins i tot a les rams, en unes condicions el més ben controlades possible. Per què? Perquè ja avui estem en una dinàmica amb unes exigències, que les tenim amb el cercle d'allí, que sí, que ens exigeixen doncs, que siguem més nets en quant al medi ambient, que siguem més respectuosos amb les corrents socials imperants i, evidentment, que les explotacions ens funcionin a nivell econòmic. Com enfocar-ho? Com sempre, això ho diem moltes vegades a les classes, quan ens estem formant aquí o fora d'aquí, i ho parlem a les conferències, però sempre s'ha de veure des d'un punt de vista ecosistèmic. No podem parlar del fòsfor, nitrogen, potassi, etcètera, com si fos una cosa que està completament desvinculada del medi ambient. No parlo tan sols dels sols, estem parlant de l'aigua, estem parlant de l'aire, estem parlant de tot aquest conglomerat de factors que fan que les plantes interactuen amb el sistema i al final donin fruits. Aquí també forma part del que vam dir l'altre dia, doncs podeu veure amb rastrets i d'una forma molt una figura, evidentment, tota la dinàmica que implica de residus de la planta, residus de la capa d'herba, si és que es fa, aigües, percolacions, escorrenties superficials o l'utilització de gasos. Tot aquest conglomerat que moltes vegades el llegim d'una forma parcial, aquí s'ha d'integrar, que és el que fa complicat el tema. No? Vinculat com a la dinàmica del nitrogen, molt lligada a la matèria orgànica, però també a altres elements, bé, el format de la presentació no és exactament el que tenia previst, però es veu que es talla una mica a l'esquerra, però bueno, no passa res, es veu bé. Per exemple, del fòsfor. Quan estem parlant de fòsfor, estem parlant de fòsfor inorgànic, de fòsfor orgànic, que ens donen lloc a través de les interaccions amb el sòl, tant amb el sòl com la matriu físico-química, com la matriu orgànica d'aquest sòl, ens donen lloc a un munt de processos i reaccions que les podeu veure esquemàticament aquí, però que fan que al final tinguem un fòsfor que és disponible per a les plantes. Quan apliquem un fem, quan apliquem un fosfat en roca, quan apliquem un àcid fosfòric, tot això la planta no absorbeix. El que s'absorbeix és el mig, són els fosfats que estan més o menys presents cadascuna d'aquestes espècies químiques en funció de com està el sòl. Com està el sòl vull dir, per exemple, el pH, el contingut de carbonats, la importància del bioma del sòl, de la quantitat de matèria orgànica viva que hi ha i fins i tot de la seva naturalesa. Tots heu sentit parlar de les micorrizes. Les micorrizes, que són uns elements biològics bàsics pel metabolisme del fòsfor, és una part en sòls. No? I això fa que tota aquesta, que tinguem al sòl unes quantitats molt importants de fòsfor, però que tan sols una petita part estigui disponible per a les plantes, que poden ser suficients o no, però que després avaluarem en forma de les analítiques de sòls. Aquest seria una mica, ho posem aquí per atendre de que la idea central, que alguna vegada s'ha comentat, es comenta freqüentment, però que s'ha d'insistir que quan nosaltres llegim amb un butlletí d'anàlisi, 25 parts per milió de fòsfor al sòl,
no vol dir que tinguem pas 25 mil·lígrams per quilo de sol de fòsfor assimilat a la planta. Això seria un error. És un indicador. Val? Després de desenis, desenis, desenis de recerca i experimentació, s'ha arribat a uns llindars, que són els que tenim escrits als llibres, qualitats de recomanació, etc. Que diuen, no, és que entre 25 i 30 parts per milió de fòsfor, Olsen, mesurat amb un mètode Olsen, és suficient perquè una planta no creixi perfectament. Bé, però això no vol dir que tenim 25 parts per milió de fòsfor físicament en això. Entenem? La idea és aquesta. Quan nosaltres estem aplicant FEMS particularment, per això porta aquest diagrama, no? Quan estem aplicant FEMS o alguns FEMS o subproductes de l'explotació animal, que estan molt carregats de fòsfor, què estem fent? Evidentment estem nutrint a la planta el fòsfor amb potassi, hidrogen, etc. Però alhora, si estan molt carregats, el que estem fent és anar carregant el sistema, el medi, la plantació, de fòsfor. Seria el fòsfor total, que veieu que aquí fent les curves sembla que hi ha una relació, però no hi ha una relació ni nítida, ni lineal, ni clara. I aquest fòsfor està allà, es va anar mantenint, solubilitzant, solubilitzant, immobilitzant i lixiviant i marxant via erosiva. Quan fa una pluja, el fòsfor normalment està a les capes superiors del sol. Quan fa una pluja intensa, marxa el fòsfor. Les fites que van a contaminar, doncs, aquífers. Bé, com ho avaluem? Mai avaluem el fòsfor total, no ens interessa per les plantes, ens donaria molt poca informació i aquí, amb sols calcaris, utilitzem l'estàndard, que és el fòsfor mesurat amb el mètode Olsen. Quan estem amb la gamma mitjana, adient, per les plantes, això és suficient. No per aplicar més fòsfor tindrem més bons resultats. El que sí que farem quan entrem a la gamma de la dreta és provocar un impacte a l'ecosistema que és intolerable. D'aquí ve les restriccions de normativa que tenim avui dia ja imposades, que diuen, ei, vostè en aquests nivells de fòsfor, això està saturat, no pot aplicar fòsfor. Anecdòticament, fins i tot algú pregunta, hi ha algun producte per treure fòsfor del sol? Doncs miri, no hi ha cap més producte que el propi cultiu que anirà extraient fòsfor del sistema i l'únic que pot buscar és algun cultiu que n'extregui més que els altres. Alguns que ja me van dir que la mostassa era una màquina de treure fòsfor, el rei gras, no sé què, doncs m'implanti mostassa i dintre 50 anys potser ha baixat el fòsfor a 20 parts per milió. És així. És dir, mala feina i la seva gestió és fonamental. La bona feina. Aquest és el que hem de complir ara, ja. Aquí, el 2019, ens vam donar el decret aquest 153, que suposo que tots l'han fet servir, això és el millor que la famosa DAN, que s'ha de declarar tot el que fem i s'ha d'acotar bé i s'ha de justificar el que es fa. D'acord? Després farem un petit exercici per veure com ho podem manejar. El 27 de desembre de l'any passat, és a dir, fa un parell de mesos encara no, surt el Real Decreto de l'Estat espanyol, el 1051, que també toca el mateix pal i ara s'hauran de les administracions que han de posar d'acord com que demà. Normalment ens han de posar d'acord nosaltres perquè sovint de rango superior, doncs vale, perfecte. I així cada comunitat autònoma té el seu. Perdó, Serrat? Sí, que no em deixen. Molt bé. D'acord? Què passa? Bueno, ara he tocat una cosa aquí. Quan plantegem la nutrició dels fruiters no és el mateix que fer un plat de moro o un ordi. Però que és una mica cerrat. Sí. Si veu que faig clic cerrat, no feu cas. És qüestió del guió. No podria suprimir això, no. Jo estaré atenta si no puc dir. Molt bé, gràcies. Bé, nosaltres hem d'entendre una cosa. Quan no és el mateix fertilitzar una planta en un estat juvenil, en fase improductiva, quan l'hem plantat i esperem el segon, tercer, quart, cinquè any, depenent de si és una vinya, un presseguer o un pistatxer, hem d'estar uns anys que el que es tracta és de fer créixer la planta. I els objectius són completament diferents. L'objectiu és créixer. Mentre que, quan estem en període productiu, és a dir, si em pareix expomes, peres, el que sigui, el que ens ha de preocupar és, evidentment, fer fruita i fer-la de qualitat. No créixer. El creixement és el que sigui indispensable i prou. Això crec que està clar, però s'ha de aixecar com a idea. Exemples. Aquest que crec que és prou il·lustratiu, això és una plantació de ametlles al final del primer any. D'un plantó de 50 centímetres o 60 a passar amb un arbre
no, no direm plenament desenvolupat, però en aquest creixement doncs és la fita. Però en dos o tres anys això posar-ho en producció. I a més, si podem, doncs fer aquests rams que han sortit, que estiguin induïts, i el segon any ja no pas per collir ametlles, sinó per inclinar el seu propi pes als rams, que buscant la configuració idònia per la producció, doncs si hi ha unes quantes ametlles ens faran un favor i ens faran estalviar diners. Probablement ni les collim, però faran la seva funció. Aquesta seria una meta dins d'aquest període, no? Per tal d'assolir això, aquesta plantació, que és una plantació amb la que estem treballant, aquí teniu l'evolució de la superfície foliar en aquest gràfic fins al tercer any, que és en la línia vertical, veieu que està creixent, estem formant l'arbre i a partir del tercer any, com que és una plantació superintensiva, i si entre posem els famosos discos de tallar, doncs la superfície foliar es manté més o menys constant, no? Aquí baix la veu, és el laic, d'acord? Més o menys constant en un interval que està entre 2,5 a 4,5 metres quadrats de fulles per metro quadrat de sol, i això és el que hi ha. Bueno, ara aquí ja no es tracta de fer més creixement que necessari per produir. Has de fer més ramelles de maig, que sigui, però no heu de fer grans creixements, no fan falta. Aquí el que s'ha de fer és plantejar-nos-ho tot per fer ametlles. Per tant, primera qüestió, quin és l'ovòcit i quan la tenim que aplicar, en quin moment del cicle. Dit això, com vam veure també l'altre dia, i aquesta és interessant de repetir-la, no tot es tracta de fer figos. Aquest és un assaig que va durar no sé quants anys, que va fer el teu company, que estigui a veure el Josep Bufar, i no sé, 4 o 5 anys, o 6, o molt. I parlant de pomes, i amb dosis creixents de nitrogen. Veu de 0 a 200 quilos per hectàrea. Ara, sentim parlar de 200 quilos per hectàrea, això es farà allà, tothom. Però penseu que fa 20-25 anys, 200 quilos per hectàrea es posaven com a... Cosa que no estava parametritzada, però s'apretava molt, no? Què trobo aquí? Doncs, bueno, producció, tot bé. Crec que els resultats de producció d'aquest assaig eren que no hi havia diferències significatives, és a dir, que feien pocs, jo què sé, 40 o 50 tonelades, no sé quantes per hectàrea, però sí que es van trobar una cosa que és molt cridanera i no desconeguda. Fixeu-vos en les pèrdues que havia tertit, d'acord? Bueno, aquestes pèrdues que havia tertit fan molt mal perquè si les detectes en camp vol dir que prepara't, perquè quan la sortida central, i més si és una poma tipus golden, que la fas amb filo o conservació per alguns mesos, 9 mesos, un any, quan obres les portes a la càmera i les treus de dintre, doncs et poden explotar els dits, que se fan malbé ràpidament. Penseu que Lleida, encara que no ho diem, però Lleida vol dir zones productores de poma, un percentatge molt significatiu, que pot ser, depenent dels anys, 20, 30, 40% de les pomes, a moltes parcel·les, no veuen la llum del dia, es fan malbé. Són mermes. L'impacte econòmic, fixeu-vos-hi quin és. És a dir, gastem, utilitzem molt nitrogen, fem collita, però no fem qualitat, per tant, els beneficis marginals són negatius. És a dir, perdem diners. Fem les coses, les fem malament i perdem diners. La primera idea és aquesta. Si us plau, podem estalviar calerons. Segona, les mateixes pomes, o prèssics, el que sigui, quan se fa el malbé, tot això està lligat a processos oxidatius. El que veieu aquí, aquest gràfic, no és res més, sinó la mesura de l'activitat enzimàtica d'oxidases. En aquest cas, oxidases lligades als polifenols, que són les que s'encarreguen de destruir les membranes cel·lulars descomposades, estovar-les. Estan vinculades a l'estovament de la fruita, quan se torna més tova, quan madura. Quan tinc molta activitat enzimàtica, les pomes es fan molt bé més ràpid, s'emposteixen, comencen a haver problemes de fisiopaties en conservació i tenen menys vida al mercat. És a dir, se'ns podreixen més aviat. D'acord? És un tema important fins al punt que avui, que és el que veu en aquella foto petita de baix de la dreta, d'acord? Avui dia, genèticament, com que es coneixen aquests gens, doncs ja surt varietats que estan desactivats o apaivagats. Però, clar, quan estem parlant d'una golden, que encara continua sent el comú dintre les pomes, és la varietat més plantada del món, continua sent golden, doncs la golden no juga aquesta lliga i hem de fer coses que siguin assenyudes per mantenir-les com cal, no? Tornem-hi, a veure què passa aquí, un moment. Val. Bitterpeat. El Bitterpeat, aquest és un altre... Són dades de 109 finques del Segrià i del Pla d'Urgell,
on tenien dades de bitter pit, d'anàlisis de fruits, anàlisis de fulles i les dosis de nitrogen, unitats fertilitzants que estan a la dreta, utilitzades al cultiu, de 2 anys. A la primera, a l'esquerra, tot i que no sigui una regressió d'aquestes de pel·lícula que diem nosaltres, ben ajusta i de tal, però sí que és significativa, el problema del bitter pit està associat sistemàticament als excessos de nitrogen al fruit, no a la fruita. D'acord? I això es pot explicar més o menys bé arrel de la relació nitrogen dividit per calci. Contingut de nitrogen dividit per calci en fruit. I dic més o menys bé perquè no és, no és un indicador prou robust. Per què? Perquè hi ha altres qüestions que s'haurien de matisar. La càrrega, la intensitat de podes, coses que nosaltres ja hem vist moltes vegades al camp. I, cuidado, que hi ha poques pomes a l'arbre i aquesta planta és molt vigorosa, poing, i això. Ei, que hem fet una poda, pot ser massa forta, poing, i això. S'hauria de matisar, però el que sí que és segur és que el nitrogen, si es fa anar malament, és un element destructor de fruita, amb tot tipus de fruits. I també hi ha una cosa que xoca, i s'ha de dir, encara que bueno, això ja és una mica més punyent, que ho teniu en aquest gràfic d'aquí. No té res que veure el contingut de nitrogen en fruit amb l'adobat que es fa. Què vol dir això? Pues una lectura no massa ben a voler del tema vol dir que normalment es planifica la bona sense considerar tots els factors implicats. Una mica així, bueno, va, què fem, no? Sense arribar a aquest nivell, no? Però hem d'ajustar més, que una mica crec que és l'esperit que busquen aquestes normatives que han aparegut. Escolti, apunti-se-ho bé, expliqui'ns-ho com ho fan, quines èpoques l'aplica, què més hi fa la finca, quan regue, com regue, perquè depèn de molts factors, i és estrany, com veieu a la dreta, que bueno, ja he aplicat. Fixeu-vos-hi que hi ha un detall, que això és dels anys finals dels 90-2000, aquí no veureu cap xifra que passi dels 100-150 quilos de nitrogen, no passa cap. El gruix, la moda d'aquesta distribució, està en un interval 0,70 quilos. 0,70 quilos. Bueno, però hem de sàpiguer justificar per què prenem el que hem fet i per sàpiguer què és el que ha passat al camp. Si no, res. Com veiem l'altre dia, l'oli. Estem en una terra que també fem oli, molt bo, guanyem campionats del món, pam, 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 pam. Què passa quan ens passem del nitrogen? Bé, quan tenim una concentració ja de la gamma alta de nitrogen, fem més oli, fem tot molt bé, perfecte, però correm un risc. I és que coses com són el contingut de polifenols i l'estabilitat de l'oli, que són dos elements claus, la qualitat i la preservació d'aquesta qualitat, cauen en picat. Vull collir més olives? Sí, però vigila, però l'oli que et sortirà tindrà una vida que no arribarà a l'any. O tindrà un contingut de polifenols, cas de l'arbequina, que pot caure a límits per sota de 200 mg per litre, que es considera que ja no és un oli de concurs, un oli de gran qualitat. Tot això, amanint-ho o passant, té la famosa certificació. Aquesta diapo així que es mouen les boletes i tal, què vol dir? Mira, la situació de l'esquerra és l'històric, pretèric. Poso una manera de reco, no? Una extensió, aplico aigua, tenen més o menys un patró, que sigui, els casos és famoso, i faig una programació que implica doncs, aplicar adobs 2 vegades, 3 cops, 4 cops a l'any, sense fer res més, manejant-ho bé, però ben segur que tant l'aigua com els fertilitzants no seran prou eficients. Farem un pas més i entrem amb la fertilització i res, ja amb una metodologia de programació. Som més disciplinats, tenim informació del sol, tenim informació del clima, tenim informació de la planta, fem una previsió de que el succés, etcètera, etcètera, i procedim. Aquí ja guanyem amb eficiència i ja podem fer més bé. I després hi ha l'últim, la Champions, la Major, la Lliga Bona, o Òptima, que seria plantejar-ho tot per funcionar amb el màxim d'eficiència possible, que això ja vol dir rec de molt alta freqüència, llavors el que suposa regar fins i tot 3, 4 o 5 cops cada dia, i fer-te regar com a mínim un cop cada dia. Per tal de donar-li a la planta, el que nosaltres creiem que necessita, creiem perquè l'hem de constatar després, tant a nivell d'aigua com de nutrients. Aquesta és la idea. Val? Tot això és evident que passarà, entre altres coses, la primera, per alterar tot el que és l'ambient de la resosfera. No perquè apliquem àcids o bases o substàncies miraculoses, sinó perquè forma part del funcionament de la planta. Tireu un exemple, tireu un diagrama de
que rep, mitjançant sondes de capacitància, amb un so. Ve una part que està a l'esquerra, on arribem a uns nivells de contingut d'aigua al sol, i a l'esquerra, perdó, a la dreta, no a la dreta del tot, sinó allà al globo que hi posa alta freqüència, la part que es veu després de la collita, ja és molt poc rec, és privat a l'hivern, però van fons pics i baixades o aigua al sol, funciona les pluges, que fas far ahir, no? Com veieu aquí. L'època de recs és el que veu apuntalat dalt de tot, no? Apoyat dalt de tot aquest gràfic. I es pot aconseguir fins i tot mantindre amb la mateixa aigua, alterant sol la freqüència del rec, es pot mantindre un o altre nivell més o menys humit. Per exemple, aquesta plantació és aquestes dades, però són una plantació de kiwi, i el que ens interessa és tindre humitat a les capes altes del perfil, perquè té un sistema radicular molt superficial. A la que baixes 30-40 centímetres, i molta aigua doncs, ja és lixívia, per tant, lixillant interessa això. Doncs com se fa? Doncs buscant la freqüència que ens permet situar-nos, sense evitar entollaments, evidentment, però situar-nos a la gamma alta sense entollar en cap moment el cultiu. Això és important, com veurem ara. Per què és important? Perquè quan parlem de nutrició sempre parlem d'aigua i nutrients. Però hi ha un altre component. Les arrels de la planta absorbeixen nutrients i absorbeixen aigua gràcies a que allí hi ha una fase gaseosa. Hi ha oxigen. Si les arrels no tenen oxigen, el sistema no funciona i, a més, ens pot morir la planta. Val? O pot tindre paràsits, que són molt, molt oportunistes, com els fongs del sol, i entren a les arrels, fitòctores and company, es posen allí i ja tenim liós. O respiren menys i creixen menys. No sé si ho heu vist mai, una plantació que té aigua, té tal, i les plantes estan decrèpites, no acaben de funcionar. Però, ojo, moltes vegades això en diuen sols que bloquejat, sols no sé què, i aquí no és res bloquejat, aquí el que li falta és oxigen. Punto. No? I aquesta sèrie, gràficament, poso un exemple. Això que veu a l'esquerra, que és una d'aquestes dues taques grisoses, no res més sinó dos rals, que intersectades amb un cop de pala, ensenyen tota aquella zona grisosa, fosquida, enfront dels colors més rogents de la vora. Amb el que veu a les vores són les argiles i llims. Les argiles són, si estan oxidades tenen aquest color i quan estan reduïdes tenen aquest color més grisós. Ja està. És un símptoma visual de que aquí l'arrel va anant xupant tota la planta està viva encara. Va anant treballant, absorbint aigua, nutrients fa el que pot, però li falta oxigen i entra en hipòxia. Per això es van reduint tot l'entorn aquell, van anant minvant l'oxigen perquè no obté prou de conductivitat al sol, veu que això és massiu, l'estructura d'aquest sol, i si està saturat encara més, i aquí acabarem tenint problemes, com és aquest cas, no sé si veu aquests piquets que hi ha aquí, això és un fong que es fa servir també com a indicador de problemes d'hipòxia, no em recordo el seu nom ara, em sap greu, i es pot veure. Es tobes, llavors aquestes petites com uns micèliets estan allí penjadets, i és un símptoma inequívoc, és una espècie de marcador. Això no és com un gràfic dient com canvia la difusió d'oxigen amb la tensió d'aigua. Quan anem entollant el sol, ens baixa la difusió d'oxigen i tenim menys contingut, menys intercanvi d'oxigen al sol. Per tant, regar vol dir aplicar aigua, no entollar ni cada dia ni cada 15 dies, sinó aplicar-la a mesura que hi ha necessitats. Això es fa més fijo que encara quan estic treballant rec localitzat i amb sols que no són cap joc. Jo he dit molts dels sols que tenim aquí, que tenen una capacitat hidràulica limitada, sols, sobretot si són de textures fines. El que veu aquí són les rels d'un presseguer, en aquest cas això és important per un GF677, que és molt vigorós, molt potent, el que vulgueu. I les dimensions aproximades d'aquestes arrels, si no sé si ho acabeu de veure, els arbres estan a 1,5 metres, doncs tenen aproximadament 1,5 metres, seguint la línia de gotes, una amplada d'un mig metre, una cosa així, i una profunditat de 20-30 centímetres. I és tot. Per què no profunditzen més? Doncs perquè no tenen més oxigen. No baixaran més perquè els nutrients, l'oxigen i l'aigua, els tenen allà damunt i es queden allà. Doncs aquest és el terreny de joc. Tot el que fem i apliquem ho hem d'absorbir aquestes arrels. El que hi ha un metre cap a la vora és una altra cosa. Herba o que sigui, o no res. Això genera diferents condicions, que no entraré, això us ho podeu llegir, de què passa quan reguem a baixa o alta freqüència. Quan reguem a alta freqüència, tenim, aquí hi ha un error, aquests 200.000, són 2.000,
són bulbs més reduïts, 1.000-2.000 metres cúbics o inferiors serien algo normal. La capacitat tampó del sòl és evident baixa, està limitada, la capacitat d'intercanvi també és limitada, la interacció amb la matèria és feble, no tenim una gran interacció, no tenim volum, i som molt més dependents de les nostres aportacions i del nostre bon fer, qui sàpiga fer. Canviem de tema. Dinàmica del nitrogen, per exemple, de nutrients. Per exemple, jo encara no l'he trobat, ja el buscaré, sé que està por ahí, però no l'he trobat. Continuo amb la vinya. Això que veieu aquí és la distribució de nitrogen amb un cep. Hi ha algunes diferències respecte a una pomera o respecte a un presseguer, particularment a la llenya vella. El cep té molta més inèrcia, té molta més massa respecte al creixement de l'any, però és interessant el que surt del camp, però que incorporen els raïls, la collita, això és una constant, bàsicament, a totes les espècies. El nitrogen, el fòsfor, el potassi, que s'emporten les pomes cap a fora del camp, les peres, els préssecs o els raïls, és poca comparat amb el que mou. Fixeu-vos-hi, el nitrogen, que hi ha aquesta taca d'aquí, respecte al que hi ha les fulles, el que hi ha els rams, els sarraments de la vinya que es diu, els pecíols, tot el que vol els components, i, evidentment, tot el pul que hi ha a la fusta vella. Insisteixo que això amb una pomera no ho veureu, serà molt més mins, però amb un cep gros, és com una olivera d'aquelles de centenars, no? O de 60 anys. Hi ha tot un nitrogen estructural que està allí guardadet i té poc moviment, però està allí, però l'han absorbit. Però la dinàmica anual, que seria, que la teniu aquí, això seria la dinàmica del nitrogen que tenen els òrgans joves de la vinya, i això és la variació. I aquí es veuen les dues grans zones de variació, que és on volia anar jo. La primera idea és que els fruits exporten pocs nutrients i, dos, la dinàmica és molt més llarga de la que sembla. Allò que diu, cuidado, aquí tenim un període molt gran que amb una vinya se'n pot anar tranquil·lament fins a la collita, que van absorbint, però fixeu la dinàmica, aquí bàsicament és un invernal net, els òrgans joves, agafen, copien tot el nitrogen que poden i, just una mica més enllà de la floració, ja comencen a mobilitzar les seues reserves. El cicle anual de quant nitrogen absorbi la planta, això és un cicle de 2 anys, i aquí veu que aquest, per la raó que sigui, va absorbir més que aquest. Serà fruit dels nutrients que tenia, del rec que hi havia, de la climatologia, etcètera. Això és bastant normal. Una altra idea és que no penseu que cada any les plantes absorbeixen les mateixes quantitats. A l'hora de calcular-ho, farem tabula rasa, farem un pla de nutrició que excepte coses com és un canvi de càrrega als arbres per una gelada, pel que sigui, que la podem constatar, fem una variació, però fem un pla estandarditzat i fins que no trobem indicadors que ens n'estem anant per un lloc o altre, no el tocarem. Però aquestes variacions entre anuals hi són sempre. Aquí veuríem la distribució amb un presseguer. Això és un gràfic que em va agradar, els fetos californians fa 4 dies, i diu, bueno, com absorbeix el nitrogen? Doncs mira, van absorbint. Això és un nitrogen, perdó, és una varietat d'estació mitjana tardana, van absorbint fins màxim, més o menys fins aquí. El final, cap als últims períodes de la fase 3 famosa, el fruit ja no és un invernal de nitrogen, ni de fòsfor, ni de potassi, excepte que nosaltres forcem molt el penal. És a dir, si hi ha molt nitrogen, entrarà el fruit, però no d'una forma massiva. És quan està en divisió celular, quan està en creixement. No quan està en creixement expansiu, sinó quan està formant cèl·lules, estructurant-se, formant el pinyol, la llavor, etcètera, etcètera. I a partir d'aquí aniran fent salts, evidentment, en funció de la caiguda de fulles, la pròpia collita, etcètera, fins a arribar. I també, com veieu, el fruit no és ni una quarta part del nitrogen que ha remogut la planta. I aquesta és la constant de sempre. En cas de pomera, nitrogen. Nitrogen en fruit, gairebé els 100 quilos hectàrea, aquest és un... És un, com s'hi diu, aquest senyor d'aquí que va fer aquest assaig va fer una plantació de superalta producció, en condicions a tope, pràcticament sense aclarir. A veure com funcionava la planta, però tant us escandalitzeu si aquí la planta ha absorbit l'ordre dels 100 quilos de nitrogen per hectàrea. Però d'aquests 100 quilos de nitrogen per hectàrea, n'hi deu haver 17 o 18 que s'han anat als fruits.
tot el més està en altres llocs. Per tant, l'any que tenim molta collita no és precisament l'any que em deu anar més. És de la primera, també, una idea a retindre. Diu, aquest any té molta fruita, més a bona. Doncs no, que sàpigui que no. Els adobs se'n van pràcticament als creixements vegetatius, i particularment al nitrogen. Perdó, a casa diuen que no veuen el punter. Ah, i com ho faig? Així molt no el veuen. Ah, doncs perquè vaig massa de pressa. No ho sé, no el veuen. I això és massa velocitat. Sí. Llavors anem més a poc a poc, sento. És que feia així com a tic, perdó. Sí, això no es fa. Bé, continuem, doncs, anem més a poc a poc. Ara. I aquesta dinàmica, no hi entro més, és això, doncs, llavors amb préssec, amb vinya, que ja tinc amb préssec, amb tots els fruits. Una altra cosa, parlant ja de varietats, i teniu algo que també ho hem de tenir molt clar, és un exemple de préssec, però també que ens podria servir per una poma. Imagineu-vos una poma de tardana, una fugi, una cosa d'aquesta, és una poma primerenca tipogala. Quan no hem d'aplicar els nutrients ni els absorbiran la mateixa velocitat i al mateix moment. Això és quan d'intentar conèixer. El que és més visible és els famosos préssecs. El que veieu aquí, això d'aquí, és el creixement d'un fruit de préssec d'agost. I el que veieu aquí és el creixement d'un fruit de préssec de maig. La famosa fase 2, que és estereotipa com a durant, s'identifica així perquè és la fase d'enduriment del pinyol, on no hi ha creixement expansiu, sinó formació de l'embrió i la llavor, i enduriment del pinyol, és això d'aquí. Això marca. I després de tot el creixement expansiu es diu quant gros serà el préssec. Però això, a part de tindre una component de número de cèl·lules, és aquí. O sigui, aquí no hem de fer ni un fallo amb temes, sobretot, de nutrició hídrica. Però és que quan arribem aquí, al nitrogen, la planta pràcticament ja l'ha absorbit tot. No s'hi val que abonem aquí dintre per fer el préssec més gran. No ho serà. És que no ho serà. I mentre que amb un préssec ultraprimerenc o molt primerenc, aquesta fase 2 no hi és. Per tant, aquí és obvi que si les necessitats suposem que siguin iguals, aquí hem d'aplicar el nitrogen, el fòsfor, el potassi, abans de, no? Molt més precoç. Si anem a una zona ultraprimerenca, veureu que allà tot el tema d'adobat i tal pot durar 15 a 20 dies i s'ha acabat. Aquí doncs, bueno, tenim més temps i ens dura un mes i mig, però aquesta és la idea, d'acord? Amb una varietat molt primerenca o amb una varietat de mitja estació és algo una mica més marcat, però també molt més ràpid que amb el cas d'una varietat tardana. Ho hem de saber. I aquests serien, grosso modo, els fluxes de creixement i d'absorció de nutrients. Fixeu-vos que els grans fluxos de nutrients es produeixen just a la primavera entre l'estiu, que és quan hi ha formació de biomassa, particularment biomassa vegetativa. D'acord? I a la tardor, en funció de l'espècie, les condicions del cultiu, tindrem un altre flux, un altre input important de nutrients vinculats a la producció floral, al creixement vegetatiu de tardor, que és molt important. Penseu que hi ha espècies, una de les tals es diu olivera, que depenent d'aquestes tardors tan càlides que ens fa, si té aigua és capaç de duplicar el creixement en els mesos de tardor. Llavors diu, bueno, això que farà algun bé o no, més aviat no. Amb un presseguer primerenc, si no afluixem una mica, ens podem trobar després que després de la collita, mes de juny, tinguem un creixement vegetatiu que la feina és nostra per controlar-lo i entrem a fer coses doncs, que es diuen pac al butrafol, que es diuen podes d'estiu, amb discos o sense discos. I la pregunta és, i per què vols aquest creixement? Si ja tens les rams mixtes, per què en vols més de cacau d'aquests? Si el que et fan és desequilibrar-te l'arbre. Doncs una mica s'ha d'anar pensant així i posar-ho en valor. Això seria un recull del que acabo de dir, per tant, ja no cal ni llegir-ho, no? Simplement és el resum del que hem dit. Localització i concentració. Aquesta seria una idea extrema. Si algun dia, particularment al món dels cítrics, que van bastant forts amb aquests temes, aquí veieu això que teniu a la soca d'aquest arbre. Aquest arbre no és més sinó una mandarina. I el que veieu a sota són totes les rels, pràcticament. Hi ha unes quantes més que estan amagades per allà cap a la dreta, però és això, una mica més d'una pilota de futbol. I aquí fan 70-80 tonelades de mandarines. I dius, bueno, però això no t'ho creus, perquè si us fes una ventana prou forta, vols tombar totes. Però bueno,
La idea és una altra. Aquest toll d'aigua que veu aquí és deliberat perquè és per excavar-ho amb una manguera, perquè vegueu el que és el sistema radicular d'un arbre que pot produir 80-90 tonelades de fruita. És un cas límit, perquè concretament aquesta plantació es regae, que és una tecnologia que existeix avui dia ja, es regae durant 8 hores diàries, sense parar. Diu, a veure, què m'estàs dient? Sí, heu vist mai un gote de 0,5 litros per hora? O un gote de 0,4 litros, posen botes d'aquest tipus. Que veu aquesta feta amb un estafent de 4 litres, aquesta vol dir que intermitentment, però està ahí durant 10 hores de forma intermitent. Avui es pot fer de forma contínua, aplicant-li aigua i aplicant-li nutrients amb unes concentracions determinades i fan un conreu que és el més pròxim que hi ha, el que es diu hidroponia. Bueno, diu que és molt complicat, no pots badar i evidentment jo diria que no és recomanable. Però bueno, això es fa, existeix i funciona. I tenim aquestes altres històries que en són més pròxims. Això que veieu aquí és una plantació de pereres a Aragó, amb sols molt limitants per textures i salinitat, i es fan aplicacions al damunt del cavalló en manera orgànica per que doni llocs, els agregats que es formen de sol, estructura una mica més i guanyem infiltració. Si no, ja ho veureu el que passa si no es fan aquestes coses. Això és una cosa que va estar provant també durant 4 o 5 anys. Val? I aquí no es veu bé, però allí hi ha la mà que s'està esgarrapant, tot el que ell diu és un forro de rels de les pereres. Les rels el que fan és buscant, el que us deia abans, l'aigua, els nutrients i l'oxigen, pràcticament pugen a flor de terra. De tal punt que aquí hi ha una limitació, per exemple, una que es diu herbicides. Segons quin herbicida utilitzes aquí, cuidadint que la pots liar, s'ha de vigilar. Però la idea és aquesta, en aquest sol, no sé si veieu al darrere, que es veu com una cosa blanca, o és això. Són sols no salins, ja un pas més. Val? I el rec, si no fas res, fas mulching, en aquest cas la matèria orgànica, aquí té dos propòsits, una, portar nutrients, i un altre, fer un mulching, que el que fas és estructurar el sol i millorar la infiltració d'aigua. Fer que l'aigua entri en aquest cavalló, perquè si no, se sella, els llims, perquè se sella, s'encrosta, i l'aigua el que fa és rellisca i patapum surt fora del cavalló. I, clar, aleshores es queda la planta amb poca aigua i amb la sal. Veieu la sal com se van desplaçant? De tal manera que en aquesta mateixa finca, doncs agafant un conductímetre, que és una condensat elèctrica, te trobes amb coses com que aquí, que a les rels, aquest cavalló, doncs tens un decisiòmetre, una cosa que, bueno, és operativa, funciona, la planta no està entre les rels, i aquí fora, però just aquí fora, veieu aquí hi ha el radiòmetre clavat per avall, que es nota, doncs passant dels 10 decisiòmetres. Aquí comets un error amb el rec i la cosa, aquesta plantació, doncs, té setmanes de vida. No? Però, bueno, no fem por ni una. Aquestes tècniques te permeten cultivar fruites en aquestes sols, que d'altra manera seria impossible. Aquesta plantació fa 40 anys i és impossible de fer. En sabem més, doncs aprofitem-ho per fertilitzar. El mateix, aquest sistema radicular és el que hi havia en aquests arbres. No poden baixar més, estan limitats per molts factors. O aquests que potser són més són sols, que els tenim molt abundants aquí, i potser són més de prop. Sols, sobretot en aquestes plataformes que tenim, com la d'aquí de la Cerdera, del Picat, en moltes zones d'aquestes, que són molt... la capa superficial, l'horitzó AP, és molt bo, està molt ben estructurat, té un nivell de matèria orgànica molt bons, és fèrtil, però 30, 40, 50 centímetres, depèn del lloc o la zona, tens un petrocàlcic que et pot donar molts problemes a nivell de gestió de l'aigua i dels nutrients. D'aquí no passen les rels i problemes. I mantindre la primera capa és complicada per això. És petita, és molt fèrtil i cuidadint que segons la configuració de cultiu que fas i com ho maneges, doncs que aquí sí que s'ha de considerar que tens una aportació, una entrada, una oferta de nutrients important, cosa que no existeix en altres. Tampoc hi entrarem. Simplement, sàpiga, molts cops parlem de nutrició, diem, no, és que aquest és un adob acidificant, etc. Efectivament, si podem acidificar una mica l'aigua, el bulb humit, parlant de regularitzat, és millor, però penseu que les arrels estan preparades amb la seva, lligat a la seva funció d'absorció, d'intercanvi d'ions i cations, i la resosfera sempre presenta un mitjà que pot anar des del neutre, de pH
damunt de 7 hores d'espera és molt difícil de trobar i podem arribar a pH de 2 i 3, a la rizosfera, al contacte de l'erraps, a la capa límit de l'erraps. Absorció, supervivència d'arrels. No, les arrels, en les èpoques de creixement actiu de la planta, les arrels també estan en creixement actiu. Tot el que sigui fer-les créixer amb una tassa important és bo per l'absorció. Aquí a l'esquerra veieu, això és literatura clàssica sobre aquests temes, veieu les tasses respiratòries d'arrels, que és que veieu que baixi, xapa i vaga als 20-30 dies. És la vida que té una arrel. La respiració no és més que una avaluació de la funcionalitat de l'arrel. I allí veieu les onades arreu de l'estació, està molt clar que quan és primavera, entrada d'estiu, és quan les arrels estan més actives. Absorció. Les arrels, per exemple, el cas del fòsfor famós, que és un dels elements que hem de tindre molta cura, i a més és car i costa de gestionar, doncs quan realment absorbeixen les arrels fòsfor a tota castanya? Doncs quan són molt joves. Aquest gràfic també que teniu aquí, això ho podem, aquests són dos que són famosos al món de l'absorció i funcionament de les arrels de les plantes i dels nutrients. El pic d'absorció de fòsfor el teniu als 10-15 dies i a partir d'aquí venen baixant. Tot el que pugui ser regeneració d'arrels, creixement d'arrels, és favorable per absorbir nutrients en general, particularment els fòsfors. També depèn de la concentració. El quadre que veieu a la dreta, i diu la concentració en micromols de fòsfor o la solució nutrient i l'uptake, l'absorció de l'arrel. I com podeu veure, fins a 1.500, de l'ordre dels 1.500 grams per segon, micromols de fòsfor per gram i segon, es pot, 1.500, perdó, seria el màxim, que és una quantitat descomunal de fòsfor, però en realitat nosaltres no passem mai d'aquests valors de 400-500, que són el que podem apretar més amb un sòl calcari. Però això és suficient. Penseu que normalment a les solucions del sòl que tenim als nostres sòls, quan estàs entre 0,1 i una part per milió de fòsfor, ja està bé, la planta ho absorbeix. Però si volem aportar fòsfor, perquè tenim alguna necessitat puntual, que nutrim més bé amb fòsfor la planta, una bona fórmula és aplicar-li fòsfor, evidentment molt assimilable, amb unes concentracions altes, 50, 60, 70 parts per milió a la solució de nutrient, fent pujar temporalment la concentració de la solució del sòl i la planta absorbirà molt ràpidament aquest fòsfor. Després es torna a baixar, evidentment. Extracció de nutrients. Sabem la periodificació, però tenim un problema, que és que en funció de les varietats, que és el quadre que veu a dalt, una varietat primerenca, una varietat tardana, nosaltres, una de les components bàsiques de l'oferta de nutrients del sòl és el propi sòl, la matèria orgànica que hi ha allí, sigui fresca o sigui estable, molt estable. Clar, les taxes d'alliberació de nitrogen al sistema perquè puguin absorbir les plantes estan dictades pel propi sòl, la temperatura, és a dir, l'ecosistema sòl és el que mana, no quan jo vull. Escolta, desperta en matèria orgànica, no. Ara hi tiro fent, no l'absorbirà ja, té un cicle. Aquest seria, aproximadament, és completament orientatiu per veure que una varietat o unes varietats podrien estar desprovistes d'aquest nitrogen per una simple raó que es mineralitzarà més tard i un altre el pot aprofitar. Això també ho hem de saber interpretar i modular. I una altra és la dinàmica de la matèria orgànica fresca. Jo aplico matèria orgànica fresca i normalment les lleis que regeixen aquests fenòmens són d'aquest tipus, són exponencial inversa. D'aquí ve allò que el 50% el primer any, el 30% el segon, doncs anar partint això i anar seguint. Les tasses de descomposició, com de mineralització, són molt altes, és a dir, són dependents de la concentració del substracte. Com més substracte tinc, més ràpid va, després va pa i pagant. I tot això d'aquí comporta coses com és processos d'activació de matèria viva que el que poden fer és sequestrar nitrogen en funció de les necessitats del procés i poden tindre fins i tot, és allò de, no sé si tots ho hem sentit parlar, del cereal, no? Quan surt a l'hivern, allò que tenen l'ambre del nitrogen, no? Doncs hi ha activitat biològica al sòl, sequestra més nitrogen, no està disponible el cultiu. Bé, això també pot passar en fruiters, però no ens hem d'espantar.
L'únic que hem de saber acotar és quina d'aquestes fraccions o de la fracció de tot aquest procés està a disposició i en quin moment d'una o altra varietat. Quin és l'impacte del nitrogen orgànic amb una poma gala o amb una poma Fuji? Jo no ho sé. No us hem dedicat a estudiar-ho mai. Però probablement puguem intuir que la Fuji s'hi pot aprofitar més bé de tot això que una gala. El simple fet és que una és molt més primerenca que l'altra. Bé, idea retindre un altre cop més. Això d'aquí no vol dir sinó concentració de nutrients. Sempre que estem amb una concentració fisiològicament correcta, nosaltres, a mesura que estem aquí, a la part òptima, nosaltres que tenim producció, sí, arribarem, es mantindrà i caurà com sempre, però acostumem-nos a pensar en aquesta altra curva, no? Que és la qualitat. Jo feia poc més. I dic, jo jugo a la lliga de les 80 tonelades per hectàrea. Doncs molt bé, com ho faig? Doncs li foto això, pam, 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 i ja estic a la lliga de les 80 tonelades. Però em passo i aleshores ja me'n vaig cap aquí. Aquí estic integrant el factor qualitatiu. I el factor qualitatiu me diu, nen, no, perquè jo ja estic perdent facultats des del punt de vista de conservació, des del punt de vista d'aparició de problemes o fins i tot desaparició d'aspectes qualitatius. No és el mateix una poma que està carregada de nitrogen que una poma que està més equilibrada, fins i tot al tast. No? Això seria una mica el món del oli i del vi són els paradigmes del que us estic dient. A la que perdem els papers amb la nutrició en una vinya de vinificació, doncs aquells raïms poden servir per moltes coses, però probablement no serviran per fer un vi de qualitat. La idea és aquesta. Aplicar nutrients amb unes concentracions. Això que veieu aquí són mesures amb sondes de succió de la solució del sol dintre el bulb i res. I com van anant, doncs, movent-se el perfil. Això són concentracions i això és profunditat a diferents moments i a diferents dosis. Ja està. Això està fet extensivament per ahí. El problema és extrapolable? No. Això seria probablement el desitjable. És a dir, generar poca distribució, poc escolament, poca lixiviació de nutrients, potassi, fòsfor, nitrogen, etc., en profunditat per evitar que surti del sistema. Però això és molt dependent del sol, les dosis d'aigua, com sempre, no? I s'ha d'experimentar. No tenim material. I entrem en temes de matèria orgànica. Això serien els grans números de sempre. El sol aproximadament té un 58, que és un número màgic. Agafes la matèria orgànica, els famosos 2-3%, multipliques per el 58 i tens una estimació correcta del carboni que hi ha present. I la relació carboni, nitrogen, fòsfor, més o menys és aquesta que veu aquí. Més o menys perquè depèn dels sols, clar. Però el que vol dir això és que fixeu-vos les quantitats que suposa aquesta matèria orgànica en quant a nutrients, que no sempre estan disponibles per a la planta, d'acord? I s'aniran alliberant en moments que jo puc més o menys intuir, però no calcular amb precisió. Val? El fòsfor, això si voleu llegir-ho, una altra cosa. Aquesta la vam aquí apuntar perquè quedés clar el que veieu aquí, que una bona part del fòsfor que teniu a les dejeccions és inorgànica. És com el nitrogen. No? El nitrogen dels purins, per exemple, doncs hi ha una fracció que és inorgànica, que és el que és urea i amoni, perquè és el que excreta el renyó d'un mamífer. Ja està. I entrem al pla amb un pla d'avant, que no es veuen, per cert, els lletretes, es veu, però no hi ha la vista xafada, i m'ha de posar d'atenció una mica. La idea d'un pla d'avant és saber quin és el nostre medi, quin sol tenim, quina aigua tenim, quin clima tenim. Lo de sol que tenim vol dir que hem de tindre analítiques. Analítiques de què? De sol. No? Complertes. Freqüent. És bastant freqüent també, llastimosament, de que molts cops anem a discutir algun pla de l'abat o alguns fan una consulta i resulta que mai a la vida ha fet una analítica de sols. O l'ha fet amb un racó de la parcel·la fa 4 anys o 5 anys. Bé, no, ja sé quan val, sou conscient, i també sé la informació que et dona. Per tant, val la pena tindre anàlisis de sols, anàlisis d'aigua. L'aigua, diem, diu, l'aigua és bona. Bueno, sí, jo sóc fill i regant del canal d'Urgell
i és cert que l'aigua del canal d'Urgell té excel·lent qualitat, però jo tinc finques que estan a la vora de la séquia número 2. Hi ha quatre séquies principals. La número 2 està alta, per entendre'ns, és l'altura de sota Balaguer. I no és el mateix l'aigua de la part inicial de la séquia número 2 que de la part final que estic jo. Al final de la séquia 2, ho dic públicament perquè tothom ho sap, no pas ningú que passi, hi ha molts drens de finques, pluja, doncs que entren allí, doncs no parlo de pràctiques males praxis, sinó parlo del cicle natural de l'aigua d'un regadiu. Al final de la séquia número 2, l'aigua ja no té 3 o 4 parts per milió de nitrogen. Té bastantes més. I jo quan rego, tinc que considerar aquell nitrogen, perquè al cap de l'any jo puc estar aplicant al cultiu 40, 50, 60, 70, 80, 90 o 100 parts per milió de nitrogen sense enterar-me. I si jo abono poc, no, tu abones molt, perquè l'aigua hi ha molts nitrats, ja està, i fòsfor. Bueno, tinc que tindre informació. Després tinc que saber clarament quin material vegetal tinc. No ens pensem que tot el material vegetal funciona igual, doncs no funciona igual un M9 que un M106, ja està, o un franc. I després tinc que tindre en compte quina fruita vull produir, quin és el meu objectiu, és que jo vull fer pomes que tinguin 14 o 15 mesos de conservació. Jo no, jo vull fer pomes de 65-67 i amb 4 o 5 mesos de conservació en tinc prou. O ni tan sols això, faig pomes per fer potitos, per fer pasta, per fer confitures. Fantàstic, marca't els objectius i després ja parlarem de com ho fem. Tot això vol dir que tinc que determinar unes necessitats correctores, en aquest sòl me falta fòsfor, en aquest sòl està molt fluix de nitrogen, el que sigui, i, evidentment, a partir de necessitats de referència. Necessitats de referència vol dir quant nitrogen, fòsfor, potassi m'emporto amb la collita, quan se'm quede per evitar les restes d'esporga, etcètera, etcètera. Val? Tinc que avaluar quina és l'oferta d'aquest sòl, d'acord? I, evidentment, doncs, faig els números, que és el que farem una miqueteta, a veure quines poden ser les necessitats corregides per l'oferta del sòl, de l'aigua, etcètera, etcètera, etcètera. I aquí fem la programació i l'aplicarem a aquestes èpoques, en aquestes èpoques, en aquestes pèrdues, a aquestes èpoques, farem les correccions necessàries en funció d'eficiència dels sistemes d'aplicació, bla, bla i més bla, determinem quines quantitats hem d'aplicar, les apliquem i al final hem de comprovar si el que hem fet és correcte. També és molt freqüent trobar-se que ningú fa analítiques de fruit. De fulles encara, però de fruits ja és raríssim. Jo, escolti, que amb això que he fet, aquí té un problema, no? Doncs analitza els fruits. Analitzar els fruits, doncs no sé quan té 40-50 euros, un anàlisi de fruits, doncs gastes 40-50 euros i saps el nitrogen que tens allí, el potassi que tens allí, i aleshores es pot avaluar tot, es pot realimentar, aquesta informació, es pot realimentar el nostre pla de treball per tal d'assolir els fites. Com ho fem? Doncs aquesta és el famós model de Nindupui, que està molt... És funcional, és operatiu, el fem-ne tots, però pot ser, com que va ser un dels primers i que funcionava mig bé, ha tingut moltes crítiques, però més enllà de les crítiques, continua funcionant, perquè és simple i podem fer una valoració. Tot el que apliquem a un sòl, una part es descomposa, diòxid de carboni cap a la mostra, això és la part crítica que els ecologistes diuen, el balanç de tot això és positiu, el sòl fixa diòxid de carboni i ja està. I una altra part s'incorpora com a matèria orgànica al sòl, humidificada, que és estable, més o menys estable al sòl, i té molta, té llarga vida, si la tractem bé, i ja està. I una part d'enquestes van anar descomposant cada any, que és la mineralització de la matèria orgànica, que retorna el carboni, torna a l'atmosfera, o a altres organismes, que realimenten el cicle, i aquesta és la formuleta que fem servir tota la vida, per calcular els temps que hem de fer, i ja està, que és això d'aquí, d'acord? És fer la piruleta amb l'equació i patapum, ja que ho tenim, que és el que farem abans. En realitat, la fórmula és aquesta. El que passa és que la simplificació és aquesta altra d'aquí, aquesta d'aquí, la primera que hem vist, d'acord? Aquests dos van dir, és allò que veieu que fa aquella curva exponencial, és això d'aquí,
Bueno, doncs aquest model té mil revisions i tal, però bueno, és el que hi ha. I el que intenta calcular aquest model és la dinàmica d'aquests processos. Aquests processos de descomposició, mineralització i estabilització de la matèria orgànica amb el temps, que poden ser els primers molt ràpids, si hi ha temperatura, i els segons són de llarga durada. Podem parlar de dècades i de centenes d'anys, de segles. Tot el que és canvis de la matèria orgànica estable del sòl. Això implica intercanvis, pèrdues de diòxid de carboni, pèrdues de nitrogen, forma d'emissions, etcètera, etcètera, que són les que ens preocupen a tots plegats pels temes que té ambientals i climàtics. I el que intentem tots plegats, amb el nostre dia a dia, o fent recerca o fent producció, és intentar això fixar-ho a uns nivells els mínims possibles per no acabar abans de carregar aquesta cosa tan divertida que tenim de planeta, dic divertida, hem de ser optimistes, però com que no en tenim d'altre, doncs ho hem de cuidar. No sé, el dia que tinguem un recanvi, m'aviseu, jo compraré valre per vindre. I aquests són els coeficients. Coeficients de descomposició de matèria orgànica i de mineralització de matèria orgànica. Que fixeu-vos-hi que els uns són funció del material, del subproducte, del que es tracta, torba, fem, togues, hi ha unes llistes tremendes, i un altre, el cas sub-2, és dependent del clima i sols, temperatura i textures, bàsicament. I com veieu, aquest no l'heu d'agafar tal qual, sinó, diu clima càlid, sí, 0,04 és 0, però clar, depèn de si és càlid fresc o càlid més càlid, doncs llavors ve un, que aquest us l'haureu, sí, l'haureu sentit mil vegades, aquest d'aquí, Saxton, i diu, escolta, deixem-nos de punyetes, i diu, mira, fem aquesta fórmula, que és el model de Nin, però el coeficient K2, com que és funció dels sols i de la temperatura, doncs es treu aquesta regressió, que és fruit d'un banc de dades de sols, etcètera, etcètera, fas aquests numerets, he portat un Excel per fer-lo, si voleu, però jo crec que és prou senzill, 1200 de la FO, que no res més sinó 0,2, la temperatura promig del sol o del mes, podeu fer per mesos també, menys 0,5 graus, i de contingut d'argila i de llims, multipliqueu, dividiu i us sortirà un coeficient. Ho he provat amb un sòl d'aquestos de per aquí, 1,5 de matèria orgànica, 13 graus de temperatura del sòl per mig, bla, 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 i us sortirà un coeficient de 0,03. És entre uns 0,01 i 0,04. Ja està. Fas els números, és això d'aquí, i em diu que amb una plantació de pomes o peres i tal, amb un a 5 per 2,5 de marc de plantació, amb un bulb de secció elíptica de 0,4 per 0,8 metres, amb aquestes condicions de sol, sol mullat 2.000 metres, pam, pam, és a dir, 500 metres cúbics de sol mullats per hectàrea, una encia depenent del sol, 10,3 quilos per litre, que és una cosa normalíssima, li aplico els coeficients, patapum, patapam, i me surt que l'humus mineralitzat m'allibera, no arriba als 5 quilos de nitrogen per hectàrea. Això és el que haurem de fer per fer el nostre balanç, un dels components. Què em deixen al sistema? Doncs sí. Si féssim anar els números clàssics, me sortirien 20 o 30 o 40 quilos. Per què? Doncs perquè normalment aquests números no es fan amb el que és el volum de sòl explorat per les rels, sinó que es fan uns 40 de profunditat per 10.000 metres quadrats per hectàrea i això a mi. I directament o indirectament, diuen el nitrogen, que ve de la mineralització de la matèria orgànica, són 60 quilos per hectàrea. Doncs no, perquè en aquest cas les rels estan confinades. Això és una cosa que no contempla el decret aquell del 27 de desembre, ni el nostre, però, per exemple, sí el de Múrcia. Múrcia tenen l'equivalent i diuen multipliqui per un coeficient que és el d'ocupació del sòl del seu rel localitzat. Perquè ells consideren que les restes de poda, fems i tal, que estan més enllà del bulb, no fan una contribució significativa ni suficient, i a mig termini o a llarg termini. La matèria orgànica que jo deixo al mig de la línia, del carrer, de la plantació, aquesta matèria orgànica es descomposarà, es volatilitzarà, no sé què, s'incorporarà al sòl, etcètera, etcètera, però no arribarà, almenys a curt termini, ja ho veurem, el que passa, a dins de la zona de confinament de les rels, que és el grup 1. Aquests són els números. Si agafeu una taula ràpida de càlcul d'aquestes coses, veureu que segur que us surt entre 5 i 10 vegades més alt la xifra. Tot això aprofito, que aquí tenim el Carles,
pel tema del decret de que, claro, això té unes implicacions que després us ensenyaré un moment, però ho dic fins i tot per parar una mica la gola meva, perquè és que no puc més. Ara ho trobo aquí. Bueno, això ho passarem. Arribarem aquí. Aquí. Jo calculo, faig un pla, tenint en compte l'aigua, si hi ha algú que riu, puc passar l'extra, de veritat. Provem. Sí, ho provem. Un moment, que així farem els números. Surt d'aquí. Amunt. El temps obert, aquest tenia? Sí, sí, sí. No, aquest no. No rieu, eh? Un moment. Crec que és aquest aquí. No, no és aquest. Tremont. Ah, està aquí. És que no sé on soc, eh? Està d'on és. Aquí, està aquí, està aquí. Mira el bec, ara. La bona de frotar, és aquí. Ara torna el programa. Aquí. Això és l'Adobe. Ara torna l'Adobe. I ara posa't aquí. Aquí? No, aquesta, sí. Aquí. Mi pantalla. I ara, compartir. Compartir? Mi pantalla. Mi pantalla. Ara sí tenim sort. Fa tant. Ah, curiós. Bueno, has de buscar l'extrem. Ho veiem tot negre, ara. Sí, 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 sí. Ja està això, eh? Està xupat. Ah, està. Vale. A casa no es veu. No. No. No es veu, viu? No. Ah, no ho veu ningú? Bueno, doncs és la diapo aquella, però l'únic que passa és que l'he obert per tal de fer quatre números aquí. Ho sento. Bueno, després tornarem a passar. Sols perquè estem a la sala. Jo agafo unes pomeres amb aquest anàlisi de sol estàndard, això que teniu aquí dalt, matèria orgànica, nitrat del sol, pipim-pam-pum, amb la... Li posem aquí el rec que hem manejat, per allò que us deia abans del nitrogen, i li dic extracció en sol contra els fruits, però ho deia abans de matèria orgànica, tal i tal. Li poso anàlisi de fulles per constatar, al final, si hi ha hagut variacions interanuals, aquí no ho podem veure perquè no hi ha historial, no? I em calcula això. Ja està. Dius, d'on surten aquests 26 quilos per hectàrea de nitrogen? Doncs me'n surt 10 de l'aigua, perquè aquesta aigua porta 2 parts per milió de nitrats. Mira per on. 2 parts per milió són 10 quilos de nitrogen. I li hem aplicat 16 quilos d'aigua mineral. I la matèria orgànica, la contribució que fa aquí és pràcticament 0 patatero. Un 1% de matèria orgànica, un bulb molt confinat i ja està. Què passaria amb aquest cas? Ara dic, bueno, però és que no és el meu cas i anem hiperventilats, jo què sé, ara ho forçarem, ho toqui amb candela, i pum! Heu vist que he posat poda, etcètera, etcètera, d'acord? I diu, ei, has d'abonar més, perquè com que ho compta com a extraccions el cultiu, diu, no, és que tot això surt del sistema, doncs apreta més. Llavors aquest és el balanç. Hi ha imprecisió? Doncs sí, perquè si ho deixo al sol i ho compto al balanç, és un input, i si no ho compto, és un output. En aquest cas d'aquí, pensant els nivells de nitrogen que tinc aquí, fòsfor i potassi, aquests 80 quilos, ara si em permeteu fer exercici, ho dic perquè... Tindria que fer un informe per a aquell senyor que hi ha allà. A veure si el trobo aquí. M'he perdut ja. Plan diagonal. No ho sé en sol. Ah, bueno, estarà aquí propi extra. Un momentet, sisplau. Arxivo aquí. Això d'aquí... Això que veu aquí ho podeu trobar al decret 154, no? El 153, perdó, el que tracta de tots aquests temes. Jo agafo i poso la mateixa pomera, i recordo que hem posat 50 tonelades, poso 50 tonelades, patapumba, i em diu N consumit pel cultiu, això és el que el Departament d'Agricultura calcula com a llindar. No sóc cas de fer, sinó que és el llindar de no excedència. I et diu, bueno, el cultiu consumirà 125 quilos de nitrogen
i les sortides són 125. Entrades. Bueno, entrades. Apliquem aquí. Apliquem aquí que podem, posar 30 tonelades o metres cúbics de purí. El coeficient és 1,13, segons el decret, em diu aquí tens 33,9 tonelades, 33,9 quilos per hectàrea de nitrogen per hectàrea i any. El mineralitzat està zonificat, perquè és el que zones vulnerables i no vulnerables, que van entre 40 i 80, si no crec, no? És els quilos tolerables, i em surt a la zona 6, me surt 80 quilos, com a molt. I diu, bueno, doncs mira, en aquestes condicions, vostè, el saldo és positiu en 8,7. És a dir, li sobren 8,7 quilos. Nosaltres, en aquell full de càlcul que ens he dit abans, el que ens en falta, no me'n recordo, quants eren? 60, no? 80. I aquí, res, quan ens farem tots, i aquí em diu que me'n sobre 8. Què he de fer? Pues fixeu-vos aquí que en cap moment hi ha entrat el tema del contingut de matèria orgànica al sòl, oferta, demanda o balanç, és a dir, el balanç. Aleshores, nosaltres, que és el que diu el decret, com a tècnics competents en la matèria, hem d'informar perquè, raonadament, nosaltres demanem poder-se i que ells tinguin en compte sense que incorreixi en una negligència o deixadesa per part meva o per part del productor, he de justificar perfectament l'aplicació de 80 quilos. És així o no és així? Doncs no multareu si justificadament recomano 60 o 70 quilos. Ho diem al final? Perquè ara igual no ho veu ningú. No, però clar, no ho veu ningú. No. No quedarà rastre dintre d'això. Enteneu? L'administració ens acota el terreny de joc i el que et demana és que justifiquis totes cada una de les accions que es pren. Les decisions que prens, justifica-les. Doncs jo els hi entrego la informació, pam, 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 i ells diran sí o no, o baixa o val. Ho acceptem per la raó que sigui. Perquè tinc el sol 8 de fòsfor, pot ser, o 8 de nitrogen. Aquesta és la idea. Després. Bé, enteneu? Aleshores, els càlculs, això es veu ara, no? Sí. Els càlculs els hem de fer d'una forma raonada i, evidentment, ha de ser raonable. Però, clar, fixeu-vos-hi una cosa que mai de la vida els que ens dediquem a aquest tema ens hem acabat de posar mai d'acord. Quina fracció de matèria orgànica compto de tot aquest retorn al sistema? Matèria orgànica aplicada, restes de fulles, etcètera. Bueno, hi ha una imprecisió bastant important. Com tampoc ens posem, ni es pot calcular tan finament, veus que aquí es pot forçar a introduir algun coeficient corrector en funció de la qualitat del rec que estàs fent. No és el mateix regar a Tesa, per entendre'ns, que regar amb un rec molt ben programat d'alta freqüència. Jo puc controlar més bé l'aigua, per tant, el posicionament dels nutrients. Tot això fa que, en aquest cas, si jo canviessi aquestes variables d'aquí, m'augmentaria la dosis, perquè estic considerant que hi ha una lixiviació. Estic traient fora el sistema, però li reincorporo, que seria l'òptica de l'any 70, 80 del segle passat, cosa que avui dia no és tolerable. Aquesta és la idea. Tornant al... Si és que... Qui ha tancat la barraca, jo aquí? No sé què he fet. Que no sé qui he fet, eh? I com ho sabrà, això, que estic aquí? Tanca. No tanco això? Espera, que me l'has tret, que la poso bé. Ah, que estic projectant la teva. Això. Va bé. A partir d'aquí, ara acabo, perquè ara puc més, calcularíem, sempre em quedo aquí. Hem de fer una altra jornada per explicar això. Perquè aquí ve tota la traca de fer números. La traca de fer números és senzilla.
és senzilla, sóc una pinzellada i paro perquè tinc la gola ja feta molt bé. Un cop hem determinat quines són les necessitats i el ritme en què volem aplicar els nutrients, aquí teniu un exemple que vam preparar per l'altre dia i que aquí tinc dos alumnes que se n'estan fotent perquè fa com un mes o sigui, l'olla plena d'aquests temes. I una vegada tenim tot això, més necessitats de nutrients, determinem ja solucions que són històriques, universals i que se sap que van molt bé, com és aquesta, la Hogland, és la típica i tòpica. Hi ha dos o tres d'aquestes que són màgiques en el sentit que amb certa irrigació i hidroponia, això és una... és perfecte. Clar, quan la poses al sol, ni funciona com caldria, amb condicions més estables, inertes, ni calen aquestes concentracions. Aquestes, jo concretament, personalment, les he provat. I si voleu fer créixer una planta a la bèstia, apliqueu això. No us recomano que pagueu la factura. La cosa pot anar, eh? Això és el que es fa servir amb conreus d'hivernacle, intensives. Una vegada hem determinat quines són les concentracions, penseu que amb un terç d'aquestes concentracions, no cal més, una planta creix al seu límit fisiològic. Però, aquestes serien unes bones concentracions per treballar, per exemple, les primeres fases de la plantació. Hem de triar les matèries tècniques, avui més que mai, us recordo els preus que té el nitrogen, el fòsfor, etcètera, etcètera. No és el mateix comprar urea que comprar nitrosulfat amònic. I mirar les compatibilitats. D'acord? Això n'hi ha 40.000 de taules d'aquestes i cuidadint perquè pot ser una incompatibilitat seriosa o una quantitat molt, molt poc limitada o fins i tot desconeguda i donar-nos problemes. La solubilitat, els nutrients, el que us deia abans, una vegada tenim triats totes les sals que composen la solució, se mira si són, des d'un punt de vista fisiològic, equilibrades, el que deia abans de les rals, no perquè tingui els nutrients, les arrels els absorbiran més de pressa, pot ser que els absorbeixin menys de pressa, simplement perquè els equilibris de cations i anions i d'espècies químiques no són els correctes. Hi ha un tipus, aquest Steiner, que aquest als anys des dels 60 fins als finals dels 80 es va dedicar exclusivament a temes de solucions de nutrients i va treure aquestes relacions. Quan sumo els cations que teniu aquí i els anions que teniu aquí i el resultat està dins d'aquest polígon carabassa o està als anions, aquest blau, la planta absorbirà la màxima tassa que li és possible des del punt de vista fisiològic. I des d'un punt de vista químic no hi haurà importants canvis en espècie o reaccions. No? Aquestos són els petits. Val? Arriben amb una solució màgica que no sé si heu vist mai que sempre es discuteix que si amoni, que si nitrat, que si nitrat, que si amoni, perquè l'un fa que les rals se ramifiquin més, l'altre que no, que s'allarguin més i tal. Aleshores, aquest senyor va ser el que va trencar la discòrdia aquesta, diu, mireu, diu, veu, diu, el que està molt bé és que apliqueu més o menys, grosso modo, la meitat en forma de nitrat i l'altra meitat en forma d'amoni. Ja està, tema resolt. Ho va estudiar i va dir, això és l'òptim. I si nosaltres complim aquestes solucions que dic, o Hogland i tal, mai els fem anar, perquè tens un sol que està carregat de fòsfor, ja t'evites el fòsfor, etc. Però han de complir qualsevol cas això. Nosaltres, quan estem treballant amb sols, com els que tenim per aquí, o altres, clar, això sempre està desequilibrat. Hem de saber per què. Però quan jo agafo el calci, agafo el magnesi o agafo el fòsfor, segons quins sols es dispara tot. Has de fer l'anàlisi. I després, hem de saber utilitzar-lo a nivell instrumental, que és l'última fase. Diuen tot això com ho posem dintre l'aigua del rec perquè es tingui això, la màxima eficiència possible. Bueno, però això és un tema de fer quatre números, com és posar a punt tot el sistema d'injecció. Avui dia, us recordo que tots ho fem servir, tenim programadors amb potència suficient, tenim material per fer injecció automàtica, doncs que funcionen realment molt bé, no? Sigui Venturi, sigui bombes de parell constant, sigui bombes de membrana, el que vulgueu. L'únic que cal fer és aplicar aquesta petita fórmula, que vaig entendre un exemple, per tal de determinar les tasses d'injecció i aplicar-lo com contínuament o de forma proporcional a les necessitats. Si jo determino que el mes d'abril els meus presseguers o les meus pomeres necessito 30 quilos de nitrogen, per simplificar, és d'un quilo cada dia, doncs dissoldre'l. Programar la bomba injectora perquè m'apliqui un quilo de nitrogen cada dia, mentre rego, i quan així no rego,
quedar passat demà, no passa res. Clar, cada dia vol dir amb la major freqüència possible aplicar aquestes dosis de nutrients per tal que la planta els absorbeixi al màxim, sigui el màxim d'eficient dels resultats. I no fer aplicacions discontinues amb el temps. Que funcionen? Sí, però està per demostrar, que és un tema que també treballem ara, quan eficients són. Perquè és una qüestió d'eficiència, no de si van bé o no. Si van bé o no, ja no ho discutim. D'acord? Poseu preguntes. Jo, si us sembla quasi que descanses una mica la veu, és que tinc la Glòria Ávila des de Girona que necessita entrar perquè t'havien dit a una hora, pobra, i està... Ben dit, en quina hora? Quan? Sí, d'estat. Sí, per això. Llavors, si us sembla bé, el que farem és això, donarem pas a la Glòria, ara li comento. Sí. Glòria, si vols connectar-te, pots... posar-te... Un segon que tanco l'altre micro, que si no se sent per duplicar. Perfecte. Sents bé, Glòria? Ara em sentim? Ara sí que et sentim, sí. No tinc cap problema en seguir escoltant en Miquel. Ei! I després han acabat amb el Josep i ja acabaran de fer la cosa. Vale, vale. T'he carregat, si hi ha qualsevol cosa m'ho vas comentant per xat. Vale. Gràcies, Glòria. Vale, perfecte. Doncs bé, jo us explicaré en concret aspectes de la fertilització orgànica i primer, perdoneu-me si hi ha algú que he vist que hi ha algú que repeteix, que en vam parlar també a una jornada que es va fer dijous passat i hi ha, bueno, la majoria de diapos doncs, coincideixen i intentaré posar alguna dada més, vale? Però els que hi vau ser-hi dijous passat, doncs, us sonarà. Bé, dit això, n'ha parlat en Miquel, eh? Passaré molt ràpid tot el que fa referència a dades que ens afecten a tots i que som conscients. Per exemple, el Pacte Verd Europeu, tinguem present doncs, aquest objectiu que el 2030 hem haver de reduir a la meitat l'ús de fertilitzants, però vaja, tranquils, perquè amb la fertilització orgànica això ho podem aconseguir. I llavors també ja n'ha parlat en Miquel, doncs, el Real Decreto, aquest nou Real Decreto, que el títol doncs, ja és una declaració d'intencions, no? Nutrición sostenible en los suelos agrarios, que fa molta... Bé, voldria destacar aquest fet de que serà obligatori tenir un balanç de nitrogen, també un balanç de fòsfor, i que aconsella o recomana també el de potasi. A més, s'ha de tenir un pla d'adobat i hi ha d'haver un assessorament tècnic. Per tant, doncs, posa èmfasis en aquests aspectes. I llavors el decret 153, que ja el coneixeu, i que també aquí és concret de la zona de Catalunya i que fa èmfasi en funció de si estem en zona vulnerable o no. I que, evidentment, el podeu consultar de forma molt més entenedora des de l'oficina de fertilització. Zones vulnerables afecta bona part de la zona de producció frutícola, de fet, no? de Catalunya. A la zona de Girona, Pla de l'Estany, estem en aquest número 1. Ho dic perquè llavors això té relació amb els llindars i amb els números que es fan servir després pel càlcul. No? Poder se'n salva la zona del Baix Llobregat, però vaja, bona part de la zona frutícola hem de tenir present que estem en zona vulnerable. Bé, i què necessita la pomera? Ho ha explicat en Miquel. Aquest gràfic és una altra manera també de mostrar-ho. És el mateix que ha ensenyat des de... Aquest gràfic ve a ser des de sortida de... quan comença a brotar l'arbre fins a parada vegetativa. I aquí el blau fosc és el nitrogen, que com veieu doncs, a l'inici hi ha molta demanda. Baixa collita i es torna a repuntar a la postcollita. El segueix també molt a prop el potasi en quant a quantitat, però desplaçat en el temps. Aquí els requeriments són més cap a la collita. El calci, que és aquesta línia discontínua, en menys mesura que el nitrogen, però segueix una dinàmica molt semblant i hem de vigilar precisament el que ha explicat, no? Per exemple, del Viterpit, tan important la relació entre el nitrogen i el calci. Per tant, hem de vigilar perquè aquest inici de quan els arbres comencen a brotar és quan les arrels estan absorbint realment, no? Aquestes arrels joves, abans no s'ha format la banda de Caspari, que és quan el calci pot
és més permeable, no, diguéssim. Per tant, aquí hauríem de vigilar que no competís amb el nitrogen. I llavors tota una sèrie d'altres nutrients i micronutrients que en menys mesura, però igual d'importants, durant tot el cicle de cultiu es van absorbint a poc, no? Per posar números, doncs, bé, ens movem en aquesta forquilla, que el nitrogen, doncs, entre 80 i 100, això variarà en funció de la producció, i del rendiment productiu, però bé, a grans trets, perquè tingueu una idea, el fòsfor menys, però igual d'important, el potassi és dels que més, també el calci, magnesi i altres. En definitiva, on ens porta el decret, no?, quan ens posem a fer el balanç i els números, són, per exemple, aquesta taula que teniu aquí, on ja ens dona les extraccions que tindrà l'arbre o el cultiu per cada nutrient, no? I, per exemple, doncs, la producció de la pomera l'haurem de multiplicar per 2,8 per saber els quilos de nitrogen que sortiran o que necessita el cultiu. Això també ho ha explicat amb un altre dibuix, però em sembla que s'hi assembla molt. En Miquel, com calculem les quantitats? Evidentment, primer hem de partir de quin rendiment volem assolir, que serà diferent, també hem de tenir present si estem parlant d'un arbre jove, tercer any, no? o primer o segon, que està en ple creixement vegetatiu i no tan productiu, o una parcel·la ja adulta en plena producció. Després haurem de refer aquest càlcul en base a totes les entrades, no? Una analítica de sòl, una analítica de fulla ens pot indicar si tenim excessos o carències. Els paràmetres vegetatius, està clar que hem d'anar a observar com ens està creixent l'arbre. Si té uns brots, el brot de l'any entre 30 centímetres més o menys, doncs home, està bé, ha crescut bé. Si observem excés de vigor o que no tenim aquest mínim de creixement, doncs és senyal de que alguna cosa haurem de fer, no? Està passant en el sòl. També hem de tenir present el nitrogen que ens ve de l'aigua, ho ha comentat en Miquel, i les aportacions orgàniques que hagin fet la campanya anterior. Aquests que tenen l'asterisc vermell és perquè venen donats com a factors mínims, és a dir, obligatoris, per fer el càlcul i ho diu el bé del Real Decret, no? I finalment doncs, arribarem al càlcul aquest de les necessitats reals, diguéssim, fertilitzants per la pomera. Hi ha diversos models de càlcul a disposició. De fet, el Real Decreto també es compromet a posar una eina de càlcul el 2024, crec, per poder introduir aquestes dades. Nosaltres aquí ens hem posat a punt una que fem anar als tècnics de Girona, però la que ha ensenyat en Miquel és vàlida. Al final doncs, és trobar les sumes i restes que ens ajudin a fertilitzar millor. Aquest és el balanç senzill, podria dir, no? Que ve del decret 153, i és una mica el mateix, posar aquí les sortides vindrien donades per la producció que volem assolir i ho multipliquem per a l'extracció, tindrem les sortides i les entrades, doncs, el que ens ve del adob orgànic, el que ens mineralitza el sòl, el de l'aigua de rec, el que ja ha dit en Miquel, vaja. I no menys important tenir molt present també les concentracions màximes que podem trobar al sòl, que ens ve per decret també, que amb nitrogen tenim el topall de 150 quilos de nitrogen orgànic per hectàrea. Aquí deixeu-me fer una petita parèntesi, en producció integrada estàvem acostumats a 80 com a màxim, per tant, no és que siguin valors molt de dir, ostres, segur que em passo, no, vull dir, la pomera ja pot funcionar bé amb valors més baixos. El fòsfor hem de vigilar a llarg termini que no ens superi aquest 150 i el potassi, en funció de la textura del sòl, que no superi aquest 100 ppm. Bé, dit això, fins aquí, hem dit doncs, que eren sumes i restes, no?, per arribar a unes unitats NPK i micronutrients, però és que aquests nutrients estaran més o menys disponibles en funció de l'activitat biològica que tinguem al sòl. Per tant, hem de tenir clar, i també ho ha dit Miquel, que em repeteixo, perquè això sí que em sembla un punt molt, molt important, és que no només és fertilització mineral, sinó que també hi ha d'haver doncs, aquest oxigen, aquest aire, aquesta aigua disponible i altres micronutrients que són tan o més importants perquè aquest sòl estigui funcionant correctament. No? Aquí a l'esquerra teniu un sòl que ha estat fertilitzat amb components minerals
i, en canvi, a la dreta, un que els últims, sembla que ja són 20 anys, ha rebut dejeccions ramaderes. Aquesta foto és dels companys extensius i es veu molt bé, no?, com penetra realment el sistema radicular. Aquí circula molt bé l'aigua, l'aire, hi ha una porositat. En definitiva, aquesta estructura és la que hauríem d'intentar aconseguir observant el nostre sòl. I quan parlo d'activitat microbiana, no només és, que també, fongs, bacteris, nematodes, aquesta microfauna, o sí, microorganismes, també hem de pensar en organismes doncs, molt interessants, tipus cucs de terra, artròpodes i altres micromamífers que ens estan fent aquesta funció de mantenir, no?, l'estructura del sòl. I aquest exemple el poso, és un assaig, el poso perquè també influeix molt en aquest manteniment de l'estructura com estiguem tractant el sòl. No? Evidentment, el rec i l'aigua és un factor clau, n'ha parlat en Miquel, està clar que l'hem de dimensionar, però també si estem, per exemple, doncs, aquí el que es compara és treball del sòl, i això és aquest assaig és sota la fila dels arbres, per tant, si treballem aquest sòl o bé el mantenim amb una coberta vegetal de lleguminoses. Aquí us he marcat en vermell aquesta comparativa, que a igualtat d'aport de nutrients, el que es veu és que amb treball del sòl aconseguim un millor creixement de l'arbre, és veritat, també uns bons nivells en fulla, però en canvi, en comparació amb la coberta vegetal, el que es penalitza és la fertilitat biològica. I a llarg termini, el que també penalitza és el segrest de carboni. Per tant, al final, aquí el missatge és que hem de trobar l'equilibri, no?, entre pot interessar en un moment donat fer un treball del sòl, però també hem d'anar vigilant com està la part estructural d'aquest sòl. Aquest gràfic també em sembla molt, molt il·lustratiu de com va evolucionant el sòl a mesura que fomentem la matèria orgànica d'aquest sòl. Començaríem a dalt amb les necessitats de nitrogen que té el cultiu, val? El sistema 1, fixeu-vos que aquí la meitat del nitrogen que necessita el cultiu l'aporta el sòl i l'altra meitat doncs, seria el nostre input en fertilització mineral. Quan ja passem a un sistema 2, aquí el que hem fet és canviar aquest fertilització mineral per una fertilització orgànica a base de compost, coberta vegetal o fertilitzants orgànics. I el sistema 3 i 4 ja és una evolució i fixeu-vos com creix la barra de nitrogen que aporta el sòl. Aquest punt és molt interessant i aquí, bàsicament perquè ja no necessita dels nostres inputs, no?, que al final és despesa, perquè aquest sòl estigui equilibrat i donant nutrients. Per tant, estant un 3 i un 4 és on és l'ideal, no?, voldríem estar. El 5 ja no, perquè aquí ja no tenim capacitat de gestionar aquest sòl i, a més, podem tenir excessos de nutrients en un moment donat, que poden donar problemes de lixiviació, etc. No? Per tant, tendim a aquest 3 i a aquest sistema 4. Clar, diríem, ostres, el que m'has explicat fins ara, l'objectiu és que he de controlar la coberta vegetal, que he de mantenir, evidentment, la salut òptima del meu cultiu, he d'augmentar l'activitat biològica del sòl. Com ho faig, no? Doncs al final no hi ha una recepta, em sembla que ja hem arribat a aquesta conclusió tots plegats, no hi ha una recepta, ni uns números, ni un càlcul, sinó que el que hem de fer és, en diferents moments, gestionar el sòl perquè ens adongui aquesta incorporació de nutrients en un moment donat i que tingui capacitat, no?, de resiliència. Com podem influir en la quantitat de matèria orgànica? Quines accions podem fer? Tant per generar matèria orgànica, però alerta de no perdre'n. No? Per generar matèria orgànica està clar que aports de fertilitzants orgànics, organominerals, ens hi ajudaran. També de fems o purins, els cultius coberta i les seves segues, no és menys important, no? Quan estem segant tota aquella matèria orgànica, aquella vegetal, doncs també està treballant en el sòl. Les restes del cultiu, evidentment la poda o quan aclarim aquells fruits petits que acaben trinxats i incorporats en el sòl, doncs també bioestimulants i els indirectes, que quan ja estem parlant de continguts de sòl doncs, de 2% de matèria orgànica, 2,5%, no? Podríem dir, home, doncs està prou bé, doncs aquí ja hi ha totes unes dinàmiques, uns cicles de vida que ells mateixos ja van regenerant o generant aquesta matèria orgànica, no? Que les mateixes arrels
que s'assequen són un nutrient per a altres organismes, que els organismes aquests es van morint o... En fi, que generen aquestes dinàmiques que mantenen aquesta matèria orgànica del sòl. I amb erosió hem de vigilar. Dius, clar, si plou moltíssim o el vent o poca cosa hi puc fer jo. Però sí que podem intentar gestionar la parcel·la de manera que aquests episodis, no, puntuals que erosionen tan fàcilment el sòl, doncs siguin menys importants al nostre cultiu, no? Controlant els pendents i fent que la circulació de l'aigua a la parcel·la sigui idònia. I després també, doncs home, tot el que és culpa de la mà humana, no? La sobrefertilització, la sobreexplotació, doncs evitar també aquestes pràctiques. I el treball del sòl, en un moment donat, si un treball excessiu, no? Que es podria donar, doncs, potser en fruiters o en pomera no és tan habitual, però treballar el sòl tant del carrer com de sota la fila és habitual, no sé, amb alguna olivera o alguna vinya, no? Encara. Doncs aquest treball del sòl excessiu també provoca una mineralització excessiva que estarà perjudicant a la matèria orgànica. Bé, i a l'hora d'escollir fertilitzants o esmenes orgàniques, què hem de tenir en compte, no? Perquè aquí se'ns obre una porta de dubtes. Evidentment, el preu hi fa molt. L'oferta que ens arriba pot ser molt diferent, no? El preu. I, evidentment, hauria d'anar acompanyat d'una analítica. Això, de fet, ja ve per Real Decreto i per decret, no? De que qualsevol fertilitzant orgànic, doncs, ha de portar la seva analítica, que pot ser més o menys específica. Evidentment, també per normativa haurà de complir metalls pesats, etc., no? Però que de tots aquests paràmetres, que encara podem faltar algun en aquesta diapositiva, però de tots aquests paràmetres, el que m'agradaria fixar-me avui és en aquest que ens ajuda a decidir quina matèria orgànica aplicar en un moment donat, no? Evidentment, el contingut de matèria orgànica és molt important. El contingut en matèria seca en un moment donat, home, no és el mateix un fang de depuradora que té un 10% o un compost que està en un 80%, no? Això ja ens pot ajudar, per exemple, a conèixer amb quina maquinària necessitarem per aplicar això, per exemple, no? Però sobretot el contingut en matèria orgànica. La relació carboni-nitrogen també és interessant perquè ja ens dona una idea de com es posaran a disposició del cultiu els nutrients. Podríem dir que de mitjana una relació carboni-nitrogen mitja entre 8 i 15, per sota de 8 el que està passant és que mineralitzarà molt ràpid i per sobre de 15 doncs són matèries orgàniques que més aviat afavoreixen la part húmica del sòl, no? I un molt interessant i que no se sol acostumar a veure en els anàlisis, però que potser hauríem d'intentar demanar, no? És aquest coeficient d'humificació, que és el que explicava en Miquel de la K1 i la K2, no? Que són aquests índexs, o l'ISB i l'ISMO, que són índexs que ens indiquen l'estabilitat de la matèria orgànica. I ens poden ajudar, quan comparem matèries orgàniques, a veure una que es mineralitza més ràpid d'una que tendeix, doncs, a potenciar la part estable de la matèria orgànica, no? Dir-vos també que, per tenir una idea dels nutrients que ens aporten, en aquest cas les dejeccions ramaderes, doncs, també hi ha taules a disposició que, en funció de l'origen, doncs, ja tenim indicadors, no? De la quantitat de nitrogen, fòsfor i potassi que ens poden aportar, que es poden consultar també a l'oficina de fertilització. I aquí us volia ensenyar que vam fer una prova per veure com diferents matèries orgàniques posaven a disposició el nitrogen. Val? Això és una prova amb condicions controlades d'humitat i de temperatura. I ja veieu que aquí cada línia, doncs, és una matèria orgànica diferent. Val? I és interessant veure com n'hi ha algunes que fins i tot immobilitzen nitrogen, que són aquestes que estan en negatiu, aquesta marró, i d'altres, doncs, que més o menys mesura i déu-n'hi-do la variabilitat, doncs, són capaces de mineralitzar molt ràpid, no? Aquí, doncs, depèn de... podríem, per exemple, no, aquesta més baixa, doncs, té un component en biomassa vegetal molt alt i, en canvi, aquestes més ràpides, doncs, tenen un nitrogen d'aquest, per exemple, de farina de pluma, etc., que són nitrògens, doncs, que es mineralitzen molt ràpid, no?
d'aquest estudi petitó que vam fer nosaltres, aquí l'han fet en gran, ni més ni menys que 663 fonts de matèria orgànica analitzades, val? Em sembla molt interessant i bé, intentaré explicar-vos-el a grans trets. Val? Aquí el que es veu, cada gràfica representa doncs, aquesta mineralització del nitrogen. Teniu una gràfica, la primera seria per dejeccions ramaderes, fems i purins, l'altra es veu en els compost, el grup de compost, els digestats, fangs de depuradora i altres. Les línies grises són cada una d'aquestes matèries orgàniques i en color seria la mitjana per cada grup. Val? És interessant, si us ho mireu així de lluny, ja es veu molt, molt evident que els compost i els digestats tenen un moviment del nitrogen molt baix, no? Estan sempre aquí al voltant de zero. En canvi, les dejeccions ramaderes o aquest grup d'altres, que aquí hi ha una mica de tot, no? Com us deia, farina de ploma, per exemple, o vinasses, etc., doncs és molt més variat, és molt més ampli. Ostres, doncs això ja, déu-n'hi-do, com podem, quantes eines tenim per jugar amb matèria orgànica, no? Seria un primer missatge. Doncs quantes fonts tenim realment per jugar a com ens interessi. Llavors, si ens fixem en la de dejeccions ramaderes, aquí es veu molt clar com la gallinassa és de les que més nitrogen va mineralitzant i en contrapartida, i fins i tot en negatiu, el fem de cavall doncs, hem de vigilar, no? Perquè ens estarà produint aquest efecte que no desitjat d'immobilitzar nitrogen. I amb compost, tot i que en menys mesura, aquest més negatiu, que és aquest color groc, és el compost de form, que té un component molt alt amb immobilitzar el nitrogen, també. El purí por si, en canvi, doncs és dels compost que més lliberen nitrogen. I una altra dada interessant d'aquí, aviam si passo, aquests dos que marco, si teniu ocasió de revisar aquest article, aquests dos que marco amb l'analítica indica que són molt similars en relació carboni-nitrogen, val? Al voltant d'un 12. Però resulta que el nitrogen que porten, no? El nitrogen mineral, no té res a veure. El purí boví està a l'ordre de 25, si no recordo malament, i la biomassa vegetal, el compost de biomassa vegetal i fems, doncs no arriba ni a un 2,1, em sembla, de riquesa amb nitrogen. Per tant, és allò que dèiem, la relació carboni-nitrogen és un bon indicador de qualitat de matèria orgànica, però no ens ho diu tot. Hem de veure també riqueses i, sobretot, aquesta estabilitat de la matèria orgànica. No? El que us dic aquí és que dos matèries orgàniques a priori iguales, la funció que fan en el sòl no té res a veure. I aquest estudi també fa el mateix anàlisi amb el carboni. I aquí el que es veu és que, si us hi fixeu, aquestes, a la part dreta, no? Que hi ha una mica més d'alts i baixos, de fet, sobretot més alts, és que estan mineralitzant més carboni i, en canvi, els que estan a la banda més baixa, que és aquest grup marró, serien els compost. No? I això és una dada interessant des del punt de vista de dir, ostres, és que els compost tenen aquest component interessant de segrestar carboni, no? Que això doncs, es pot transformar després en crèdits de carboni i ja veurem com va evolucionant, però en tot cas sempre hem de buscar, no?, aquest equilibri entre el que més ens interessi. Bé, el moment d'aplicació, això ve donat per al decret, eh? Aquesta taula és treta directament del decret per zones vulnerables i estem limitats als compost, que serien els tipus 1, doncs, aplicats des de parada vegetativa fins a inici i brotació. Si llavors ja entrem amb els adobs minerals, doncs ja estaríem a tipus 3, que és durant el cultiu. No? En tot cas, les matèries orgàniques s'ubiquen en parada vegetativa. I aquesta gràfica, que és la mateixa font, és de Yara, també em sembla molt il·lustrativa, i de fet l'ha passat en Miquel també. Aquí el que voldria destacar és que hi ha tota una sèrie de parts de l'arbre que agafen els nutrients de les reserves, no? I quan comença a florir, el quallat i el desenvolupament del fruit, i a partir de primavera, llavors ja són nutrients que agafa del sol, no? I que, per tant, ha de tenir a disposició primer, sobretot per fulles i brots, pels creixements vegetatius, i més endavant també per entrar doncs, amb la pausa, no? Amb la parada vegetativa.
I aquí sempre està el joc de jugar amb aquest alliberar nitrogen, alliberar nutrients o tendir a fixar carboni. El que vol dir tendir a fixar carboni vol dir afavorir aquesta part estable de la matèria orgànica, no? Aquest humus estable. Està clar que cap on hem de tendir és a dir, no hi ha un ideal, no hi ha un terme mig, sinó que hauríem de tendir a l'humus estable, perquè si no voldria dir que estem perdent matèria orgànica. I ara us volia explicar, bé, em faré via, a les experiències que hem tingut amb matèries orgàniques. Per una part, amb el compost de fracció sòlida de purí de porc, que anàvem directament a buscar-lo a la granja. I el que volia destacar, espereu que això ho passo ràpid, el vam fer servir, per una banda, a plantació, val? El vam col·locar aquí a la fila de plantació d'una nova plantació, que era replantació, que ja sabeu que tenim problemes de fatiga de sol, i també la vàrem fer servir per parcel·les adultes. Val? I molt ràpid els resultats, doncs resulta, bé, el fet d'aplicar aquest compost de fracció sòlida va ser força interessant. Fixeu-vos que això és la gràfica, és creixements dels arbres el primer any. S'assemblen força als creixements de l'estratègia estàndard, vale? Que aquesta estratègia estàndard té component orgànic però també mineral. Val? Per tant, ostres, amb un compost de fracció sòlida, que és veritat que aquest que diu més porc, és que hi té també pèl·let de farina de bràstiques, que hem vist que en situacions de replantació és molt interessant. En tot cas, és una estratègia orgànica, val? Doncs assolim bons creixements igual que la que incorpora fertilitzants minerals, no? Aquest seria el missatge. Val, en parcel·la establerta, que seria l'altra prova on hem aplicat aquesta fracció sòlida, aquí us he posat aquesta diapo que, una mica per il·lustrar els números, no? Com ens situem o quines quantitats estem aplicant. En blau teniu el nitrogen, que aquí aquest assaig el que fèiem era aplicar les unitats fertilitzants amb criteri nitrogen. Val? És a dir, volíem aplicar, aquí ja em si agafo el punter, aquí. Volíem aplicar, aquí el tinc, les 80 unitats. Aquí fèiem tant compost com no compost de fracció sòlida. I volíem assolir les 80 unitats per comparar-ho amb el mineral, que estàvem tirant 80 unitats. Però què passa quan tirem en base amb criteri nitrogen? Doncs passa que se'ns en va de mare el fòsfor i el potassi se'ns queda curt. Val? Per tant, aquí hem de vigilar que a curt termini no passa res. Aquell any doncs, hi hauran aquestes unitats i ja està. A més, això no és immediat en el sòl, eh? Però sí que a llarg termini doncs, no aplicar sempre cada any amb aquest mateix criteri nitrogen perquè estarem fent un balanç negatiu per al fòsfor, no? I el potassi. Aquest assaig, els resultats productius i de qualitat de les pomes van sortir molt bé, excepte que aquest forat que veieu aquí és la típica alternança de la Fuji, que això no ho cura ni la matèria orgànica, però en tot cas es van assolir òptims tant de qualitat com de producció en qualsevol de les tesis, tant amb el compost com el no compost de fracció sòlida en comparació al mineral. I ara, per posar la mirada una mica més en el sòl, no? Perquè fins ara potser us he parlat de produccions, però anem a mirar què està passant en el sòl, us parlaré d'aquest altre cas que ja porta 5 anys. És una parcel·la on fa 5 anys que comparem una estratègia mineral, una organomineral, una amb orgànic i una amb fracció sòlida de purí de porc, amb compost de fracció sòlida. Val? I us ensenyaré els resultats que estem veient al sòl. Primer tranquils, no? Aquesta primera diapo és molt important quan tenim el públic productors perquè era un dels primers reticències, no? Escolta, si ara em passo a fer només la fertilització amb orgànic, perdré producció, la qualitat em quedarà afectada? Doncs no, fins i tot si us hi fixeu, amb 5 anys acumulats de dades tenim 34 tonelades més per hectàrea. Per tant, són uns bons resultats en aquest sentit. I si mirem el sòl, doncs fixeu-vos-hi. Aquí el que es veu amb la primera gràfica amb contingut de matèria orgànica, l'augmentem mig punt, no és poc, no és poc, eh? Partíem d'un 1,2% de matèria orgànica, que és un sòl pobre, i l'hem aconseguit augmentar mig punt. En la mateixa línia, el carboni orgànic també,
El fòsfor, veieu, el que passa quan treballem amb productes orgànics, que el fòsfor també tendeix a anar incrementant. Aquest valor 71,6 no és un problema, però pot acabar-ho sent a llarg termini. I el potassi, doncs, que també el millorem una mica. No? Més coses que hem vist al sol, doncs la capacitat de retenció d'aigua. Mireu que clar que queda, no? Aquesta gràfica és, aquí es veu des de capacitat de camp fins a punt de marciment permanent, val? Aquests 60 i 200 serien on operen els programes de reg, val? I en tots els punts es veu com l'estratègia orgànica ha millorat aquesta capacitat o té més contingut volumètric d'aigua, val? En comparació a la mineral. I això vol dir un 29% d'aigua disponible. Bé, bueno, aviat és dit, no? Però, ostres, es corrobora aquesta dada. Més coses, l'estabilitat dels agregats. Els agregats ja sabeu que són, bé, és la composició del sòl, no? D'argiles, sorres i llims, més la porositat, més els espais buits, no? Del sòl, tot plegat forma l'estructura. Doncs, quan posem un agregat amb aigua, que és el que està passant en aquest requadre de la foto, es veu com o es manté l'agregat o s'espatxurra, no? Que vol dir que no té tanta estructura. I aquí crec que la imatge posa de manifest, que els números també, però tenia ganes de posar la imatge, perquè es veu molt clar com, en aquest cas, un organomineral millora considerablement l'estabilitat dels agregats. El carboni orgànic al sòl, que és una dada, el SOC, és el carboni oxidable, que és ni més ni menys que la font d'energia per la microbiota. Per tant, i fixeu-vos que amb orgànic o en aquest cas també el compost de fracció sòlida de purí de porc, aquests verds, doncs tenen resultats molt interessants, no?, en comparació amb el mineral. I també l'activitat respiratòria se'n veu beneficiada, que al final més carboni disponible pels microorganismes vol dir que estem afavorint l'activitat biològica i al final són aliats nostres per la nutrició de la planta. No? I una altra dada de fertilitat biològica, però en aquest cas de cucs de terra, aquí aquests assajos es varen fer amb extensius aquí també a Mas Badia i fixeu-vos, no? Les dues columnes de la dreta són aplicacions de FEMS a diferents dosis en comparació a una estratègia química o bé un control sense fertilització. I aquí queda molt clar que quan apliquem fertilitzants orgànics, doncs el que estem fent també és millorar aquesta fauna amb cucs de terra claríssim al sòl. No? Aquest cas eren 11 anys. Recàlculo dels 11 anys perquè és interessant. És a dir, els canvis en el sòl no es veuen ni en un any, ni en dos, ni en tres. La veritat és que tots els assajos que tenim hem començat a veure coses interessants, aquestes dades que us presento, a partir de 5 anys. Per tant, paciència i crec que tenim marge tots plegats per anar-hi posant cullerada i anar-ho millorant. No? I ja per acabar, com a resum, crec que ha quedat clar, no? Ha quedat palès de que la fertilització orgànica el que estem fent és millorar tots els aspectes de la qualitat del sòl. I, escolteu, al final això hauria de repercutir en que el sòl ens doni els nutrients i hauria de ser un estalvi, no?, per l'agricultor. És bo pel cultiu, ja ho hem vist, és bo per al medi ambient, estem contribuint a totes aquestes normatives i cap on ens porta el Pacte Verd. No ho he dit al principi, però val a dir que la fertilització mineral representa el 44% de la petjada de carboni. Aquesta dada ve d'una prova feta en pomeres a Lleida. Vull dir, home, hi ha marge de maniobra, no? Si passem de fer fertilització mineral a orgànica, Déu-n'hi-do el que estem millorant aquest medi ambient, no? La conservació dels sòls, de l'aire i l'aigua al final. I finalment, evidentment, tot això no tindria sentit si no fos bo també per als agents implicats al final. No? I això és tot. Volia agrair a tota la gent que ens ajuda a posar la mirada al sòl, que no és fàcil i que són tota una colla d'experts, no?, que ens donen suport. Gràcies.